L'any passat valia X dos més, enguany, amb aquests 6 mesos de baixa, és bastant probable que no ronda amb aquest preu. Però això és una cosa que ha d'avaluar el Mallorca i un hipotètic club que vulgui venir a fitxar-me. Però en aquest cas jo estic com un poc a l'expectativa. I jo crec que quan s'arriba a un punt i s'ha de progressar, si el Mallorca no te pot oferir a lo millor totes aquestes opcions i aquests projectes també personals econòmics, doncs és hora de progressar. Jo no dic que me'n vulgui anar a Mallorca perquè no, si el Mallorca i el Sevilla estiguin igual, no me n'aniria, això està clar. Jo a més me puc rendir a l'evidència, i l'evidència tothom sap el que ha passat i punto. Jo m'ho vaig pronunciar l'altre dia i la paraula que jo vaig utilitzar va ser la coherència, i el Mallorca no va ser coherent en jo i en l'oferta, i punt.